Els experts han acabat reconeixent que la monodosi de Janssen no ha fet assolir una bona immunització a tots els que la van rebre, per la qual cosa s'ha autoritzat una nova punxada de reforç. A les illes hi ha 34.000 persones en aquesta situació i des d'avui mateix aquells residents a Mallorca poden ja demanar hora a través de Bitcita. Els de Menorca, Eivissa i Formentera hauran d'esperar rebre una telefonada per programar aquesta vacuna de reforç. És molt oportuna, sembla que una sola dosi ha estat en certa mida insuficient en funció de la cobertura que tenen altres vacunes. La Comissió de Salut Pública ha autoritzat també l'administració de la tercera dosi a tots els adults majors de 60 anys i també al personal sanitari i sociosanitari. Aquesta ampliació dels col·lectius és una recomanació de la ponència de vacunes que finalment s'ha autoritzat i que podria fins i tot ampliar-se. De fet, l'Agència Europea de Salut Pública recomana posar la tercera dosi a tots els adults majors de 40 anys. Fins que això es pugui aprovar, es demana precaució en vista de les aglomeracions i les retrobades familiars de Nadal. Jo crec que per responsabilitat una persona quan va a un lloc on hi pot haver aglomeracions hauria d'estar vacunada o hauria de fer-se una PCR ja com un tema de responsabilitat personal. No és el mateix que si hem de sortir de viatge, doncs tu dius, a més d'estar vacunada vull assegurar-me, per exemple, tenir una prova negativa per si un cas. La consellera ha inaugurat avui les jornades de tutors de formació sanitària Son Espases i també ha visitat el punt de vacunació contra la grip del personal. Des d'aquest dilluns han passat uns 100 treballadors diaris per rebre la seva vacuna. Yo la pongo con mucho amor y sin aguja, ¿eh? Por eso he tornado.